Tràmits. Des de l'espai Tràmits podràs accedir directament a un tràmit o cercar el que t'interessa. Al cercador podràs filtrar la cerca per tipus d'estudi o per estat del tràmit. A l'apartat Requisits i documentació d'accés podràs consultar quins documents has de presentar i com ho has de fer. Des de Matrícula podràs formalitzar la matrícula, consultar els preus i les taxes acadèmiques o sol·licitar una factura. Les beques, ajuts i descomptes als quals pots accedir també els trobaràs en aquest espai. A Reconeixements i convalidacions podràs tramitar el reconeixement acadèmic de la teva experiència professional o convalidar estudis previs. L'apartat Avaluació i proves finals et permetrà gestionar tot el que té a veure amb la realització de proves i les notes obtingudes. Des de l'espai Tràmits també podràs sol·licitar el títol, demanar certificats, tramitar les pràctiques a empreses o fer la sol·licitud de treballs finals. I recorda que sempre tens a la teva disposició el servei d'atenció.